Doncs l'amor ve en taxi, Jordi Milán, el director de la companyia, i el Toni Sans, actor i coautor del guió. He vist que 2 setmanes després de l'espectacle el director encara passa notes? Sí. Normal. Fins l'últim dia, fins l'últim dia. Aquí som una companyia de teatre. Jo sé que molta gent no ho fa. Està viu, s'ha d'anar revisant cada dia. El teatre és un art efímer. La gent s'ho ha passat de conya. El teatre és un art efímer i llavors el teatre és una cosa que està escrit i està marcada d'una manera però cada dia és diferent. Llavors un dia, tant si està bé com si està en alguna coseta, anem incorporant coses. Un quadre no poden canviar, està sempre igual. Incorporarem moltes coses perquè estem fins al febrer. Això canviarà completament l'espectacle, o sigui que Molt no, però canviaran coses. haurem de tornar. Això és un incentiu, perquè la gent vagi repetint. Sabeu que us està fent una entrevista a una persona que pertany a una companyia de teatre amateur? Bueno, Què li diríeu? amateur a mi no m'agrada per començar. Aficionat. M'agrada més aficionat. Aficionat, sí senyor. Amateur ho És trobo millor. estupend. Trobo la paraula és preciosa, però trobo que, ostres, vull dir que a vegades s'utilitza malament, no? Per diferenciar cobrar i no cobrar, però aquest és amateur, jo soc professional. Això no m'agrada, perquè la professionalitat no té res a veure amb els diners. Us he de dir que, evidentment, jo que porto 2 o 3 anys a la companyia, que es veu molt, hi ha molts homenatges, però un d'ells, l'homenatge al teatre aficionat, Clar. doncs es veu perfectament reflectit. Bueno, això ens agrada, no? Perfectament. Toni, perquè això ens feia por. Un dels dubtes, bueno, ens feia por. Bueno, perquè hi ha molts... Que no ens parlàvem de coses que coneixíem, però que la gent no... Sí, però resulta que aquí hi ha molta gent que fa teatre aficionat, o que coneix el teatre aficionat, és una cosa molt comuna. La putada que quan jo tens tot a punt, et falla un personatge, o que estàs assajant mesos i mesos per una sola funció. Perquè després dius, bueno, no farem més bolos i tot això. No, només hi ha una, és per la festa major. Sí. Home, tots són aquests. Això és una cosa molt meravellosa, no? Però El això és teatre meravellós, aficionat, sí. jo crec. El fet de concentrar tot en una única funció, que es concentra tot allà, jo crec que és molt maco, això. Però els que ens agrada el teatre i que els anem tant, i ara estem en una companyia gaudint una mica o intentant aprendre, i diem, home, només una, volem més. Sí, ja. Però és així, jo em vaig aprendre així, d'aquesta manera, tots. Sí. Escolteu, 15 dies després, com ho esteu veient? Perquè cada dia ompliu, la gent, la gent fins fa pocs segons estava aquí al costat del taxi, surten, tornen a entrar, no volen marxar, s'estimen molt. No, sí, no estem contents. I tant. S'ha produït una cosa molt maca amb el públic, la veritat. Sí, perquè més o menys això que deia que... A veure, quan estàs pensant una cosa o estàs creant, mai saps, sempre tens dubtes. Jo aquí tinc dubtes, jo ho sé. Molts. Però sempre que es fa teatre no saps mai què passarà. I llavors dius, hòstia... Dubtes per què? Jo què sé, perquè pensava, estem explicant una cosa que és del nostre món i que coneixem molt i coneix gent de teatre, però això al públic què passarà? Això interessarà? Estem parlant una cosa que amb uns cursos estem parlant, i més tot, normalment nosaltres les obres que fem les actualitzem, sempre són actuals, de l'època actual, i aquí estem parlant del 59, vull dir, bueno, no sé, em dona la sensació, però bueno, però ens hem donat compte que no, que la gent sí. Hi ha elements que són atemporals i... Hi ha gent que la gent jove potser no, però hi ha molta gent gran i no us ho explicarà molt joves, jo què sé. Però l'essència del grup aficionat jo crec que és una essència, aquesta de tot un grup, un col·lectiu, reunir-se per fer una cosa, amb una il·lusió, amb un esforç... Que després ho relacionen, perquè jo me'n dono compte que la que poses l'Esbart, que és el mateix, o sigui, que no anar allà a fer ballar i tal, però llavors la gent ho relaciona i no és ni esbart ni teatre, però potser estan fent unes altres activitats que les fan ara. Un grup excursionista, una coral, hi ha molts grups de gent que es reuneix. Aquí connecteu amb la gent jove, amb la gent que estigui fent això, que estigui en grups de teatre. Per això et dic, aquí llavors quan es trenquen els dubtes aquests que jo tenia, perquè te'n dones compte que... I després, doncs, els que venim a veure-ho també perquè és homenatge al Music Hall, al Paral·lel, etc., que segurament nosaltres, potser no, però gairebé de rasquillar els nostres pares hi anaven al Frank Joan i l'Arta Frankel i... Clar, això és una cosa que l'hem fet així de rasquillada, que l'hem buscada perquè volíem que sortissin rescatar aquestes coses que són conegudes, perquè molta gent no coneix del teatre musical català i tal, no?
Però bueno, ens servia també per fer aquests entremitjos entre escena i escena, aquests dimarts, posar aquestes fantasies musicals. Però això està bé també, perquè hi ha gent que sí que veig que els hi fa gràcia. Sí, a més està perfectament marcat. I a més, des del punt de vista de l'espectacle, són 2 hores i 20 que passen com un llampec. Igual per vosaltres no ho pareu, però per l'espectador... Fins ara ell ho sap, hem estat fins a l'últim moment tallant i... Bueno, perquè era més llarg, aquestes coses que passen. I ha arribat un moment que em diu, bueno, prou, escolta, mira, és que no podem tallar més ja. Bueno, és el temps que es necessita per explicar aquesta història. Però a la gent no se li fa pesat, Gens. Però jo ho pregunto, això, Perquè és molt dinàmic. Ho pregunto i llavors em diuen no, és que té ritme i llavors no es fa pesat, no. També es nota molt si la gent va pixant. Entens? Perquè hi ha gent gran i que, hòstia, la pròstata ja comença a fallar. Hi ha gent que en algun moment surt a pixar, però poc... Per això hi ha els entremitjos, no? Perquè l'espectacle Arturo, em sembla que s'aixecaven més. No, però aquí et confons, perquè els veus passar pel passadís i dius, mira, és un de la cubana. No, s'aixequen gaire, No, passa... Jo me'n dono compte que sí, a veure, a mi, clar, a mi m'agradaria que fos una mica més curt, però, bueno... Bueno, però també està bé prendre's el temps amb les coses, que a vegades actualment hi ha molta tendència a fer-ho tot molt curt i molt compacte i és com que respirin les històries està molt bé. Ho diu algú que fa 9 anys que està a la companyia, no un altre que fa 45 anys que està a la companyia. Això. Escolta, que la gent s'ho ha passat molt bé i que s'ho seguirà passant molt bé fins al febrer. Per què es diu l'Apuntador? A veure... Perquè jo estava a la ràdio, estava a Catalunya Ràdio i em van començar a dir l'Apuntador, perquè no era el que apuntava entre caixes, sinó era el que feia apunts sobre les obres de teatre. 3 apunts sobre l'espectacle de la cubana, i es va quedar així. Aleshores el meu perfil s'ha quedat com és l'Apuntador. I evidentment quan surt l'Apuntador... Home, és un homenatge a mi, jo em moria. Escolta, que ens ho hem passat molt bé, de veritat, sincerament, amb tots els espectacles, i que desitgem molta... 45 anys més. Bueno, doncs... És que sigui, Home, jo ho espero, jo no hi seré. Jo no hi seré, però ell sigui. Ell sí. Gràcies a tant Jordi com Toni, ens ho hem passat molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Anna.